Jo us explicaré dues històries de la meva família, una per la banda de la meva mare i l'altra per la banda paterna. Començo per la banda materna, que com la Lola, la meva mare també va néixer el setembre del 1936, per tant no va conèixer el seu pare, perquè el meu avi va morir a la batalla de l'Ebre. Bueno, suposem que va morir, perquè, com explica l'amiga de la Puri, de la seva amiga, doncs la meva àvia només va tenir per comunicat que li va aparèixer un company amb un rellotge i amb una carta que no deia gairebé res. Aquesta carta sí que ha servit per veure si podíem esbrinar, si podien recuperar les seves restes. Va anar a la batalla de l'Ebre com a càstig per haver-se amagat. Jo això ho he anat sabent-ho perquè m'ho ha explicat la meva mare. Els meus avis eren masovers d'una masia molt important d'Osor, al Sobirà. Llavors el meu avi es va amagar i una cunyada el va denunciar perquè així va poder amagar el seu germà. Com a càstig, doncs això, el van enviar a la batalla de l'Ebre. La meva àvia va dir que deia que soldat espantat no guanya mai cap guerra, i així va ser. Suposo que va morir o bé perquè el van ferir o potser ofegat, perquè jo no conto que no sabés nedar. D'aquest fet, la meva àvia va trencar amb tota la família del meu avi patern i se'n va anar amb la meva mare, se'n van anar a una masia on hi havia la seva germana que feia de masovera amb el seu home i la seva família. Llavors la meva àvia, quan suposo que es va acabar la guerra, va deixar la meva mare allà amb custòdia i va baixar cap a Pineda i a Calella per veure si podia refer. Quan es va poder estabilitzar, que es va casar de nou, doncs va anar a buscar la meva mare. La meva àvia sempre ens explicava, tampoc no li agradava explicar gaire de la guerra, i ens deia que ho havia passat bastant malament, soles per les muntanyes, i que s'havien trobat amb visites dels dos bàndols. Ell el que recordava és que amb els rojos, com que van, diríem, confiscar la masia i aquesta masia fins i tot comptava amb una capella, doncs la meva àvia els va demanar que sobretot les casulles i tota la roba suposo del capellà, que si ella em podia fer roba per la seva filla, i així ho va ser, que li van deixar aprofitar-ho. Aquesta seria una de les històries, i la segona per la banda paterna del meu pare. El meu avi tampoc no li agradava mai que li preguntessin per la guerra, i la meva àvia ho justificava dient que és que també s'havia amagat. El que sí que em va explicar la meva àvia és que el seu germà, no sé si era de la lleva del Biberó o què, però també va anar reclutat en el bàndol republicà, i com expliquen en Certa Glòria, doncs amb els combats van sentir la veu de l'altre bàndol que els cridaven que ja no passarien gana i que els tractarien bé i que per tant que canviessin de bàndol. Amb un company, com que les condicions eren bastant dures, doncs van acceptar i van desertar. Es van passar de bàndol, però la sorpresa va ser que els van enganyar. Llavors, com que eren desertors, el seu lloc en les files era anar sempre a primer lloc de fer d'escuts humans. I evidentment que el meu oncle avi el van ferir, de tal manera que el dia que entraven les tropes nacionals a Calella, no sé si l'enterraven o es va morir. El que sí que va aconseguir és que aparegués el seu nom en un monument que es va fer a Calella per los caídos de la Victòria, i també a l'entrada, em sembla que de l'església, també hi havia els caiguts, totes les baixes d'un bàndol. I aquesta seria la meva història.